Què tal, gent? Com esteu? Bon dia. Fa temps que no penjo vídeos, però sí, el que estic penjant, com la majoria de vosaltres haureu vist, són shorts i únicament d'escalada. I és que porto ja un any i mig ben bo, centrant-me sobretot en aquesta disciplina. Quan tenia 20 anys, sí que vaig fer alguna d'escalada amb els amics. Passa que arrel d'una lesió d'un amic meu es va acabar molt aviat. I ara que en tinc 30, a punt de fer 31, ho he reprès. I he estat pensant molt en aquest canal de YouTube com enfocar-lo, perquè per una banda m'agrada molt fer VBACs, si ja ho sabeu. Passa que aquest últim any no n'he fet absolutament cap i el que he fet a nivell esportiu ha sigut el 95% escalada. Sí que he seguit fent bicicleta, però l'escalada m'ha atrapat molt. I és per això que he estat rumiant i crec que podria dedicar aquest canal sobretot a l'escalada. Això no significa que no pengi vídeos de VBACs o jo què sé, de com fer calçots, per exemple, o alguna altra cosa d'aquestes, però m'agradaria centrar-ho sobretot amb l'escalada. Bé, jo no sóc cap expert, ja us he dit, només porto un any i mig escalant i ara mateix, amb el tema de graduació, els graus d'escalada, estic amb 6 A's i 6 B's. Depèn del sector, al final. I depèn, al final, també de cada via. Així que aquest canal crec que el dedicaré sobretot a la meva progressió i a la forma que tinc jo de veure aquesta disciplina esportiva. I de fet ara us deixaré amb un vídeo que francament no és res de l'altre món, ja us aviso. És una via, em penso que és un 6A o un quinto més, inclús, d'un sector del Moianès. I el que va passar aquell dia és que jo venia d'escalar molt a Centelles i de cop i volta em vaig trobar en aquest sector on el tipus de roca és totalment diferent. I ja veureu en el vídeo que em costa bastant i, de fet, a la mateixa via no l'encadeno, perquè com que no estic acostumat en aquesta roca, em penso que paro en 2 cintes. La veritat que m'és bastant igual això. Sí que és cert que quan encadeno una via em poso molt content perquè ha sigut una superació personal, però tot i així crec que és interessant penjar aquest vídeo perquè segurament ens passa amb molta gent que canviem de sector i de cop i volta veiem que no ens aguanta la mà perquè és una regleta petita o no veiem els peus perquè estem acostumats a una altra cosa. Però bé, cap problema. Us ensenyo aquest vídeo del sector Moianès i ja veureu que paro bastant. Al final arribo a la reunió, que al final per mi també és lo important, però ja us dic que he de descansar bastant entre passos i passos. Bé, qualsevol cosa ja sabeu que ho podeu deixar aquí als comentaris. La qüestió és que estic motivat. Porto un any i mig que no m'ho pensava jo mateix perquè jo funciono per motivació. Com que al final es tracta d'anar progressant, a mi això és el que em motiva, sobretot. Així que res, us deixo amb aquest vídeo i dentro vídeo! Tope de power. Venga, tío. Pues nada. Nadal y buenísimo. Bueno, atento, que aquí que esta roca es rarota. Sí, t'has d'acostumar. Bé, aquí ja estic començant a escalar. Com podeu veure, tinc la primera cinta xapada. És un bici que jo tinc, em permet sempre començar a escalar ja amb confiança, sense estar pendent d'una possible caiguda o no. I per això sempre tinc el bici de sempre passar la primera cinta. I bé, ara aquí començo a escalar tranquil·lament i ja veureu el que passa més endavant.
Bé, com heu pogut veure, he avançat el vídeo, l'he posat una mica més ràpid, perquè la veritat és que aquesta via la vaig fer molt lentament, necessitava tenir tots els sentits alerta, perquè ja us dic, com que és un tipus de roca a la que no estic acostumat, necessitava estar al màxim concentrat i per això he avançat el vídeo, perquè a la realitat ho estava fent molt lent. I ara el que estic fent aquí és descansar, perquè arriba un moment en què em bloquejo i no puc continuar i necessito mirar-m'ho amb calma, sobretot. També comento 4 coses amb el meu company de cordada, perquè ell l'ha fet anteriorment i necessito mirar-m'ho amb moltíssima calma fins que arribi ja el moment de reprendre l'escalada i continuo. Però ja us dic que això ens passa a tothom, però crec que és interessant que posi aquestes parts perquè no sempre és maca l'escalada. Hi ha molts moments que són complicats i és interessant posar-ho tot, la part d'escalada i la part de bloqueig. I aquí ja estic reprenent la marxa amb certa dificultat, però concentrat i a seguir. Bé, i aquí sembla que ho tinc més clar, però arriba un moment també que el tipus de mans que són les que et carreguen l'avantbraç molt ràpidament. I és quan em torno a bloquejar i necessito que m'agafi, que em pilli el meu company de corda. Ja heu vist que m'he agafat de la cinta perquè sóc incapaç de continuar sense tornar-m'ho a mirar amb calma. Us he de dir que en aquell moment em vaig frustrar bastant, però bé, amb uns minuts de descans i lectura de roca vaig poder ja aconseguir arribar a la reunió, que al final és el que m'importa més, poder completar la via, sense encadenar en aquest cas, però arribant a la reunió. Bé, espero que us hagi agradat el vídeo. És un vídeo diferent al que he fet fins ara. Per cert, jo no tinc un dron ni una Insta360 per gravar-me més detalladament. De moment segueixo gravant amb el meu mòbil i espero que hagueu disfrutat, que si teniu alguna cosa m'ho deixeu als comentaris. Ens veiem al proper vídeo i moltes gràcies per tot.